el correfoc amb Molt bon dia, diables i diableses. Benvinguts a un nou vídeo de Correfocs. Com podeu veure, doncs s'han canviat de sala amb un eco increïble. Anirem buscant llocs on pugui gravar millor, però teníem un gran problema. El meu espai de gravació normal era el local de Diables i molta gent confonia el meu canal personal amb la colla de Diables on jo hi participo. En algun vídeo podia sentar malament o no, o sigui, encara no ha passat ninguna circumstància, però abans de que passin, doncs podia sentar malament algun vídeo que havia gravat. Per evitar possibles desgràcies, doncs, intentarem ser totalment neutres perquè no vull que es confongui la meva colla amb el meu canal de vídeos. I un cop dit això, entrem en matèria, perquè els Diables de les Borges del Camp es van posar en contacte amb mi, perquè ni més ni menys anés a gravar-li la seva nit del foc. Un pedazo de correfoc increïble que ajunta 26 colles i balls de Diables de tota Catalunya, del País Valencià i sobretot de les Illes Mallorquines. Un grandíssim espectacle que no us podeu perdre si sou, com jo, molt amants del foc, ja que podem veure grandíssimes colles, grandíssims balls i sobretot un grandíssim espectacle que és d'això del que es tracta, de fer un espectacle. Així que anem cap a la 6a nit del foc. Anem a les Borges del Camp. Doncs bé, família, ja estem motoritzats, així que estem preparats per anar a veure aquest maco correfoc que ens espera a les Borges del Camp i així, amb un cop de gas, ens veiem allí. Fins ara! Doncs bé, ja tenim les colles preparades darrere, això està a punt de començar i tenim moltes ganes de veure aquest macro correfoc que tenim preparades aquí amb 26 colles i 26 balls de Diables i esperem que vagi genial i no res. D'aquí poc ens veiem sota el foc. Fins ara! Doncs es veu que hi ha dos recorreguts i aquí és el punt on s'ajunten les dues colles o les colles que hi van per recorregut i és una mica el jaleo. Amb les imatges podeu veure una colla de Diables que tenen la seva pròpia pirotècnia ells damunt. Això se li diu portar al civader, on els mateixos Diables es carreguen a les seves masses el seu propi material pirotècnic. És molt típic de les terres del sud de Catalunya, més que tirant pel nord. I la veritat és que és d'una de les curiositats i de la cultura que podem trobar als diferents municipis d'aquest país. Com podeu veure, no tinc moment per parlar, estem rodejats de foc en tot moment. Esperem que ho disfruteu perquè això no es veu cada dia, La colla d'aquí darrere, com podeu veure, aquesta gent són de Mallorca. O sigui, s'han pagat un bon viatge per vindre a un correfoc tan gran com aquest. Imagina't tu.
d'aquí i una colla de Mallorca. Allí normalment les entitats van més disfressades com si fos un teatre per donar por a la canalla i sobretot passar-s'ho molt bé, com esteu veient, perquè ho estan disfrutant moltíssim. Molt de foc, moltes carretilles i sobretot molt de joc per divertir-se. Una molt clara diferència de masses, de tratges, la veritat és que és brutal. Un munt de masses diferents, un munt de tratges diferents, molts tocs molt diferents també, i sobretot la manera de saltar que tenen entre uns i altres. Quan et dones compte de la feina feta, de tota l'organització, quan veus la gent ballant, cridant i aplaudint, la motivació d'aquelles persones que han fet possible aquest esdeveniment, et dones compte del valor que significa aquest correfoc. Després de tot el recorregut, vam poder gaudir d'una obra teatralitzada i espectacular. Solament faltaven les dos finals per acabar la festa. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que l'hagueu disfrutat tal com l'he disfrutat jo i sobretot donar les gràcies a la colla de les Borges per facilitar-me la gravació moltíssim, per gaudir d'unes vistes que no havia vist mai. I si voleu que vagi al vostre municipi a gravar el vostre correfoc, no dubteu en posar als comentaris Dani, vine a gravar aquí que ja veuràs que fem un correfoc que és molt xulo. Sobretot doneu un bon like, subscriu-te aquí baix, que és totalment gratuït, i ens veiem al proper correfoc. Salut i foc! Holy fuck, it's a dinosaur, Jesus Christ.